Una de les tradicions esportives més populars dels dies entre Nadal i Cap d'Any són les curses dels nassos o curses de Sant Silvestre. Les últimes abans de menjar-se Reims van tenir lloc a Sant Roc, a motiu de la Sant Silvestre del club de futbol del barri, i també a Santa Pau. Fa 4 anys que la fem, és el quart any, 31 de desembre, a les 4 de la tarda sempre, Sant Silvestre de Sant Roc. Vull dir, una cursa de 5 quilòmetres, una cursa molt festiva. Més d'un centenar de persones van participar en l'esdeveniment. Enguany la cursa va presentar novetats i és que l'entitat va oferir un premi a la millor disfressa i al grup més nombrós. D'altra banda, Santa Pau era la primera vegada que es feia la Sant Silvestre. El primer cop que es fa, i hem pensat que és una bona, bueno, tasca per fer el poble, no? Perquè és una cosa popular i per acabar bé l'any. El recorregut, circular, també va rondar els 5 quilòmetres i va acabar amb una xocolatada. Més d'una cinquantena de persones es van aplegar davant l'Ajuntament del municipi amb motiu de l'activitat. La mateixa organització es va sorprendre de la participació, activitats amb un únic objectiu, acabar l'any de la millor manera possible, fent esport i passant-s'ho bé.